Les llars d'infants vostè diu que han ampliat places. Vostès no han ampliat places, vostès han fet el trilero. Vostès han fet el trilero. Han aparegut línies d'I1, han desaparegut línies d'I0. Això no és ampliar places, això és canviar-los el nom. Fer com a mínim un bicicarril de qualitat en una de les principals vies de la ciutat. No ho han complert. Redactar el pla de supressió de barreres arquitectòniques. No ho han complert. Instal·lar senyals pedagògiques als barris per fomentar els desplaçaments a peu, o sigui, Olot camina. No ho han complert. El compromís d'instal·lar marquesines a les parades de bus que ho necessitin. No ho han complert. Tots aquests compromisos estan signats el 14 d'octubre del 2024, però en alguns d'aquests les reunions per començar-ne a parlar no s'han fet fins al 20 i el 24 d'octubre del 2025, una setmana just abans d'aprovar els nous pressupostos. Els deu haver entrat la pressa, devien voler maquillar la seva inacció i posar aquestes accions a la columna de complert. Però una primera reunió on el més calent encara és a la higuera, això no és complir. L'estudi per elaborar un pla director de la xarxa d'abastament d'aigua. Ens van passar un primer esborrany la setmana passada. La setmana passada. I un esborrany on no s'ha comptat amb nosaltres per redactar-lo. Si hi ha un pacte entre dos, podríem intentar treballar entre les dues parts, no creuen? Un avís als grups que avui voten a favor d'aquests pressupostos. Com acaben d'escoltar, aquest govern no ha arribat al 50% de compliment dels acords presos amb la CUP. Per Junts i Esquerra, signar un document no és vinculant. Recordem, a més, que encara no s'ha fet públic el pla de govern. El suport tècnic per a la redacció del pla de govern va costar a l'Ajuntament 18.029 euros. Aquest pla de govern, per cert, sembla una criatura mitològica. Tothom en parla però ningú l'ha vist mai. En definitiva, són uns pressupostos continuistes, sense ambició ni mirada futur, més enllà de la inversió del nucli antic, el punt més transformador dels pressupostos, i que per cert no és mèrit seu. La visió i el lideratge és de l'Itziar González, dedicant-hi més hores del que segurament pertocarien, ja que no se li ha facilitat l'equip que necessitava. I els diners d'aquests projectes han d'arribar del pla de barris. Esperem, sincerament, que arribin. Com dèiem, més enllà de la inversió al nucli antic, no hi ha res que porti a una transformació real a la ciutat. La conclusió final és que aquest govern no compleix amb el que signa i hi ha prou desconfiança, creiem, amb la política per no complir els pactes. Signar pactes i no complir-los és guixar paper mullat. La CUP seguirem treballant amb coherència des de l'oposició perquè la paraula donada torni a tenir valor i perquè Olot mereix un govern que compleix el que promet. Votarem en contra. Gràcies. Sort n'hi ha dels 4 regidors de la CUP que ens il·luminen cada dia, perquè de la manera que ha dit vostè, no sé què fem aquests regidors aquí, perquè tot deu ser mèrit seu, durant aquests 2 anys i mig. La seva demagògia, senyor Vayreda, tot sovint és fins i tot insultant. Vostè, no sé, deu esperar que després que vostè hagi anat parlant de totes les coses ben fetes que hi ha al pressupost, jo ara vingui aquí i les repeteixi totes. Evidentment que hi ha coses en aquest pressupost que també faríem i que hi estem d'acord. Evidentment, els edificis d'educació, de sanitat, de no sé què, s'han de mantenir. Evidentment. Ha parlat del CAP de Sant Miquel. Vostè s'imagina que es fes un CAP a Sant Miquel, que paga el Departament de Salut, i no hi poséssim un aparcament perquè hi puguin arribar les professionals o les usuàries? És que només faltaria. Hi ha tota una sèrie de coses que no són necessàries arribar a pactes. No són necessàries, són lògiques, no cal pactar-les.